Els bisbes sempre han sentit un gran deure exposar amb valentia i claredat la doctrina de l'Església que ha desenvolupat durant segles sobre la família i la sexualitat. Però el problema més important és que les autoritats eclesiàstiques han donat per tancades la reflexió i el diàleg sobre aquestes qüestions i les postures sobre els temes de la parella i la sexualitat s'han mantingut inamovibles, inalterables durant molt de temps. Les modificacions tecnològiques, econòmiques, socials, ètiques i culturals del nostre món canvien a tal velocitat i incideixen de tal manera al nostre mode de viure que la major part de la nostra societat es replanteja críticament el model clàssic de la unitat familiar i el tipus de relacions que s'han de produir dins el si de la família. El contrast continu entre la doctrina de l'Església i els plantejaments doctrinals dominants en la cultura actual han conduït a situacions personalment molt doloroses per al divorci que hi ha entre la consciència i les normes vigents. No obstant, la família no va tan malament com a vegades s'expressen alguns documents eclesiàstics que semblen bastant catastrofistes amb aquesta matèria. La família és la institució més valorada pels joves i adults i tots els joves i les generacions actuals aspiren majoritàriament a formar una família estable en relacions afectives, igualitàries i intenses. Si bé és veritat que les relacions de la família i de la parella pareixen més superficials, més dèbils que antes, més inconstants, també s'ha d'admetre que també hi ha més llibertat, més autenticitat, més igualtat, respecte i pluralisme. En fi, donant més importància a la defensa dels valors ètics i aplicant criteris absoluts a qüestions que resulten secundàries dins la globalitat del missatge de l'Evangeli, com és la família i la sexualitat, mentre que toleram irregularitats en els temes nuclears del missatge de Jesús, com és la justícia, la defensa dels dèbils, l'acollida, el perdó, l'ètica social, la religió formalista i inhumana. Aquesta doble actitud, implacable al terreny de la família i la sexualitat, i tolerant, si no a vegades silenciosa, en matèria de justícia humana, crea inquietuds, patiments i, el que és més trist, l'allunyament de l'Església de cristians de gran valua humana i compromesos amb el seguiment de Jesús, però també desitjosos de que l'anunci de l'Evangeli sigui rebut com a bona notícia. Aquest és el programa religiós Sal i Llum que ara comença. Aquesta setmana vos oferirem un reportatge sobre la Fundació Deixalles, en la qual el Bisbat de Mallorca hi pren part. A prop de nosaltres, a Felanitx, hi ha una delegació d'aquesta fundació. Fèrem unes imatges sobre el que allà es fa i parlàrem amb el director d'aquesta delegació, en Josep Falcó. De tot això vos oferim, com han dit, el següent reportatge.
du la brigada de l'Ajuntament és tot el que recueixen dels bombers, sobretot de Porto Colón i del terme municipal de Felanitx, que és el que la gent deixen de vora els contenidors, els bombers, tot el que són voluminosos. I aquí se fa la primera triada, el que és ferro se va cap als contenidors, si duen qualque bateria o material perillós, pues també se separa. I després de lo que són de més metalls, com pugui ser l'alumini o el coure, pues també se tria. En un principi, després hi ha un servei de recollida que ve a fer els canvis dels contenidors. Estem amb en Josep Falcó, que és el director de Deixalles a Felanitx. Nosaltres voldríem saber qui és Deixalles. Bueno, la Fundació Deixalles és una entitat sense ànim de lucre que es va constituir a 1986 per iniciativa de Càritas Diocesana, el grup d'acció social i la petita i mitjana empresa, o el que és la PIME. Aquí se va constituir aquesta delegació, diríem, de Deixalles a Felanitx, i el que ens agradaria saber és com va ser l'origen, qui és que ho va posar en marxa, quins locals teniu, etc. Tota la infraestructura de Felanitx, com va començar? Bueno, la delegació de Felanitx va començar en el 1998, si mal no record, en el juny, i bueno, va ser una demanda conjunta per part del grup d'acció social d'aquí de Felanitx i, per una altra banda, també ja és per part de la Fundació Deixalles d'establir-se aquí a Felanitx. Primer varen tenir suport de l'Obispat, que va cedir aquests terrenos, que és un local que abans era una escola, i a partir d'aquí varen començar a fer contactes en serveis socials de l'Ajuntament i també per part del grup d'acció social de començar a moure-se perquè s'establissin aquí a Felanitx. Bueno, aquí està tota la fusta que se fa se desmunten els somiers i amb aquesta fusta se'n va de cap a la ciutat, de Deixalles de Palma, i fan els mobles, en fusta antiga, mobles de nord. Després, aquí se separa l'alumini, el plom, el coure, després material com el zinc, el cable de llum, i tot això, quan està ple, se crida una empresa que també se du aquest material i ens donen un dos pes per aquest material ja separat. Que si estigués tot mesclat no valdria res, ja sí té un valor. Això són molt de botelles de bombones de càmping i tot això que ens arriben aquí i de moment anem envellissant perquè tenen una mala sortida. Aquí anem guardant tot el porespant, que també després se reutilitza, se fa amb el material de la construcció. Després més allà tenim tot el que són guardant tot el tema de materials perillosos, com puguin ser bateries, piles, olis, després fluorescent. Els pots de pintura també són tòxics. I aquí després tenim tot el que és paper i cartó, que també ho separam, envasos. Allà tenim roba que ja està triada i ja és rebuig. I aquest poal d'aquí que ara estan buits són allà on guardam o on la gent ens va deixant el vidre. I després més allà tenim mobles que acaben d'arribar i
Primer se fa una petita triada aquí i ja sabeu el que anirà de cap a la nau o el que quedarà per aquí. Bueno, hi ha mobles, bueno, portes, sofàs, hi ha de tot. Aquests mobles normalment pues, és particulars que ens criden i ens diuen bueno, que tenen uns mobles i quedam un dia amb ells i anem en el camió a Cerqueró. Bueno, són mobles que potser ja la gent no pot aprofitar i nosaltres li donem un segon aprofitament. Hem visitat les distintes dependències d'aquí i en parlarem després d'això, però abans el que ens interessaria és quines són les persones que duen a terme aquest projecte. Primer ens parles dels professionals, després del personal administratiu i el que és més important és quines són les persones que duen a terme aquesta tasca de reciclatge de materials. Bueno, la delegació de Felanitx està formada per un equip de feina, de professionals, on estan els monitors, després també hi ha un monitors, educadors i una part administrativa i després també una part de gent de peons, que és gent contratada que bueno, és el final del seu procés, allà on vàrem començar fent un projecte per recuperar habilitats laborals que potser estaven perdudes o que potser pues, tampoc no s'havien tingut mai. I bueno, aquesta gent, pues, al final del seu procés, se les va oferir un contracte de feina i són els peons que normalment van o en el camió o estan per aquí de fora, que són els que fan el triatge del material que arriba. A nivell de professional, diríem, pues, bueno, hi ha la part de monitors que van als camions, els educadors que fan més formació teòrica i formació de tallers, després hi ha un treballador social a mitja jornada, un psicòleg o tècnic de suport, una administrativa i jo que estic com a coordinador d'aquest projecte. Bueno, i aquí tenim portes i finestres, persianes, que ven igual que els mobles, pues, la gent mos crida, aquí anem a Cerqueró i aquí anem amagatzemant i bueno, hi ha gent que ve i pot aprofitar una finestra o una porta i és una manera de reutilitzar tot aquest material que d'altra banda, si no pues, s'aniria de cap o abocador o incineració. És una manera d'estalviar tant estalvi econòmic com estalvi mediambiental. Bueno, i aquí ben igual que el tema de les bicicletes, sobretot tenim bicicletes que mos duen i bueno, aquí ve gent i s'endú o peces de bicicleta o bicicletes senceres que després per arreglar-les perquè normalment estan bastant bueno, i aquí bueno, el que ens queda són peces de sanitari, que també el mateix, gent que ho ha llevat de casa seva i aquí bueno, pues, ve gent i compra una peça que se li ha rompuda o un bany sencer, perquè ja ens arriba tot complet. Té vàter, bidet.
final volta el que més pot interessar als espectadors és en quant a aquest element humà, sobretot aquests treballadors, aquests peons. Jo sé que aquest personal té unes característiques especials. Quines són les característiques, d'on procedeixen aquests peons que vosaltres els doneu feina aquí? Bueno, està clar que l'objectiu de la Fundació de Xalles és la inserció sociolaboral de les persones desfavorides. Nosaltres l'eina que tenim per arribar a aquest objectiu és tot el referent en el reciclatge i la recuperació. Aquí la gent que ens arriba és gent que per les seves circumstàncies o venen del món de la presó o del tema de la marginació en general, ja sigui per problemes d'alcohol o de drogues, i quan al final del seu procés, quan se planteja la possibilitat de que comencin a recuperar aquestes habilitats perdudes, és quan la persona entra a Xalles i aquí li donem aquest suport perquè comencin tot un procés de recuperació d'habilitats, tant a nivell de disciplina, d'horaris, de constància o de ritme de feina. Totes aquestes petites habilitats que són el que després li serveixen a una persona perquè no només trobi una feina, sinó que se pugui mantenir en el seu lloc de feina, és el que intentem treballar conjuntament amb les persones. Hi ha una part de persones que quan acaben aquest procés, mitjançant el gabinet d'orientació laboral, comencen una recerca activa de feina, i hi ha altres persones que, per les seves característiques o per el seu moment personal, queden aquí a Xalles contratats per la Fundació. Aquestes serien les dues vertents de la inserció, una de cap en el mercat laboral i una altra, una petita part, perquè també estem limitats per oferir lloc de feina, quedarien aquí, tampoc no amb una previsió de quedar per sempre, sinó que sigui una passa més dins la inserció laboral. Bueno, això és la nau o la tenda, allà on tenim tot el que podem aprofitar, ho fiquem aquí i la gent ve a comprar, ja sigui aquí tenim tots els llibres que també han vengut de donacions de particulars, i després de fer una triada de lo que està romput, tot el que queda se posa aquí a la venda. Està separat per idiomes i en teoria temàtiques també, sobretot llibres de religió, enciclopèdies que moltes vegades no estan senceres, i a baix tenim també bastant de discos, que són discos ja que estan un poquet passats de moda. A part de llibres hi ha objectes, petits objectes, sobretot mobles, que venen també o de donacions de particulars o d'hotels. També ens arriba bastant de mobles que canvien el mobiliari, i el mobiliari que lleven ens criden perquè anem a cercar-ho. Hi ha des de comodins, tauletes, cadires, matalassos, també sol haver bastants. Normalment sabeu si són d'hotel perquè són tots ben iguals. Allà tenim matalassos, després cadires. I també ve gent, i gent que ha de menester mobles, ve i ho pot comprar aquí, i els preus són molt més barats que si fos una tenda normal. Pràcticament són donacions simbòliques, no podrien xerrar d'un preu concret.
Bueno, aquí també tenim els mobles, quadres, i després també molt de material d'informàtica que ha quedat bueno, un poquet antic, obsolet. Material d'informàtica també ens arriba molt, perquè és un material que de seguida queda antiquat. I normalment la gent que ve aquí a cercar-ho cerca components o per arreglar altres equips o per canviar peces. Esta caja para el cartón. Allà també hi ha més mobles. Hi ha mobles de tot tipus. A través de l'alberg de transeünts de Manacor han tingut coneixement d'aquest projecte d'aquí de Felanitx, perquè alguns dels peons que treballen venen a l'alberg de la Fundació Trobada de Manacor. I han plantejat a vegades el problema econòmic, perquè evidentment aquestes persones estan en una situació, i el que ens agradaria saber és de quina forma retribuïu vosaltres en aquestes persones que comencen aquí. Tenen un sou, tenen un horari laboral. Expliquem-nos un poc quin és el tipus de relació laboral que hi ha i relació, diríem, econòmica també. Bueno, sí que hauríem de diferenciar entre el que és gent que ja està contractada i gent que està fent un procés que està dins un projecte de formació. La gent que està dins un projecte de formació, el seu horari és reduït en comparació amb un horari laboral, que fan de dilluns a divendres de 9 a 2. Allà on hi ha una part molt important, estaríem xerrant damunt un 40%, no arriba a la meitat, de formació teòrica, tant d'alfabetització com d'habilitats socials, d'habilitat de comunicació. Després, temes relacionats amb la part laboral, com és tot el tema de riscos laborals, tot el tema de la recerca de feina, de com fer un currículum, com anar a una entrevista de feina. Tots aquests punts són el que toquen a la part de formació teòrica, diríem. I després hi ha una altra part que és el tema de tallers, que és allà on se fa des de triatge de roba, triatge de materials, de paper, i aquesta gent no té un sou ni té cap tipus de relació laboral amb nosaltres. El que sí que és vera que nosaltres som conscients que la gent que ve aquí té una mancança econòmica greu per el mero fet de poder venir cada dia aquí. Llavors nosaltres li donem el que és una ajuda beca, que són un dobbers que el que intenten és incentivar la persona perquè continuï el seu procés. I són uns dobbers que són simbòlics, no és un sou, i estaríem xerrant potser d'una mitja de 60 euros setmanals per persona. Ja dic que això són cursos de formació. I d'una altra banda estarien els peons que estan contractats, i sí que és una relació laboral pura i dura, com podríem dir, ells tenen el seu sou, no li sabria dir ara mateix, damunt uns 700-800 euros mensuals, i amb la seva seguretat social, els seus contractes dins el que seria el món laboral. Sí que el que ens diferencia d'una empresa normal és que nosaltres som sensibles a una sèrie de necessitats o de mancances que pot tenir aquesta gent, que encara que estan contractats tenen problemes a nivell judicial o a nivell de fills o de parella, que potser una altra empresa no és sensible en aquestes situacions que se donen, potser de tenir que faltar la feina per anar a un judici o els problemes que siguin. Això és la tenda de roba i de joguines, i també ens arriba molta de roba de donacions de particulars que les deixen a les parròquies del seu poble,
i bueno, quan ja hi ha una camionada més o menys, pues nosaltres anem a cercar-la i fem una selecció amb la gent que tenim aquí i la roba pues, que està millor pues, se posa aquí a la tenda i també són preus simbòlics. No té més que un valor d'intentar fugir un poquet de lo que és la donació de la beneficència i que bueno, la gent que vengui aquí pues, que ho pugui comprar i pugui pagar el que s'endú. Ja veig que pues, jo sé, 50 cèntims, unitat. Bueno, aquí està tota roba, vestits, està intentant tenir-ho separat per de dona i homes i després també per talles, no tant talles concretes, potser sí de persona major, de gent més jove, la roba de nin també està a una altra banda, després cap allà més vestits, bueno, allà tenim ja xiquetes i abrics, també canviem, quan canvia la temporada, pues ja canviem la roba també, llevant la roba d'estiu i posant roba més d'hivern, intentant que sigui el més prescut a una tenda convencional en aquest sentit, en el tema de la qualitat de la roba i de si com està col·locada. Ja hi ha calçons, hi ha vaqueros i... També intentant que estigui per talles, colors... Bueno, tot això és roba que ja ha tingut una primera selecció i com veus, bueno, estem desbordats perquè és roba que hauria d'anar, després d'una segona selecció, anar a tenda, el que passa és que bueno, no tenim puesto suficient per poder posar tota aquesta roba. No sé, té... Bueno, anem a veure què és el que vosaltres feis aquí. Jo he vist per aquí, per tot aquest gran, diríem, depòsit, tot aquest gran magatzem, he vist tota classe de materials. Explica-mos un poc l'origen, de on venen aquestes coses i quines són les persones o entitats que se poden posar en contacte amb vosaltres i què és el que vos poden dur aquí. Bueno, està clar que per poder mantenir tota l'entitat has de menester uns recursos. Llavors, bueno, nosaltres tenim firmats convenis en diferents ajuntaments, sobretot en l'Ajuntament de Felanitx. Allà vam fer la recollida de voluminosos, que és, bueno, la gent mos crida per telèfon i tot el que siguin trastos, voluminosos, des d'una rentadora, una cuina, una cadira rompuda, pues nosaltres cada dia passam per el carrer i mos duim tot el que hi ha per el carrer. Després també tenim signats en l'Ajuntament de Felanitx i en diversos ajuntaments, com és l'Ajuntament de Campos, de Porreres, ara també començarem a Santanyí i a Vilafranca, la recollida de paper i vidre, que bueno, els petits comerços o els petits generadors d'aquests residus, comerços, bars, mos criden i nosaltres també feim rutes i recollim el paper i el vidre d'aquests ajuntaments. Fem recollida porta a porta, o sigui, no a contenidors, sinó que la gent treu el paper o el vidre en el carrer i nosaltres passam i ho recollim. Estem xerrant de volum en tones, potser d'uns 10.000 quilos o 10 tones de vidre en el mes
i unes entre 20 i 30 varia segons els mesos d'estiu són més altes, les recollides més altes de quilos de paper. Crec que són xifres que sí que a tenir en compte que normalment seria un paper o un vidre que quedaria a l'aboquador. Per aquests serveis els ajuntaments mos paguen. És una manera de tenir ingressos per a mantenir tota l'estructura de la delegació. Després, nosaltres, en la filosofia de Shire, de recuperar tot el material que se pugui, tot el que són mobles, ja sigui per cridades de gent que molt vol donar o cedir mobles, que aprofit per fer una crida en el municipi de Manacor, que si hi ha particulars que vulguin desfer-se de mobles que encara poden tenir un ús, que no dubtin en cridar-nos i nosaltres passarem o anirem a Manacor a recollir aquests mobles. Tots aquests mobles s'arreglen o se fan nets i se posen a la venda i també és una manera de tenir ingressos o recursos per poder pagar, en aquest cas sobretot les ajudes beques de la gent que està fent cursos aquí. Una cosa que molta gent se demana. Vosaltres aquí recolliu tota classe de mobles que siguin útils, que siguin reutilitzables, o també agafau aquells materials que pràcticament no serveixen per res? I la segona pregunta, que és conseqüència de la primera, què feis amb allò que realment no serveix per res? Bueno, a nivell de municipi de Felanitx, mos duim tot, ja serveixi o no, perquè tenim signat un conveni de recollida. En aquest cas, el que se fa és que se tria, el ferro va de cap a una banda, la fusta de cap a una altra, i després se separa tot el que són materials com sigui l'alumini, el plom, el coure, el zinc, tots aquests materials que sí que si no estan triats no tenen cap tipus de valor, i si estan triats sí que tenen un valor econòmic. Després també recuperant tot el que són materials perillosos per evitar que tinguin un mal destí, o sigui que acabin, si són olis o derivats del petroli, que acabin dins l'alcantarillat,
Bueno, aquí feim un emmagatzemament d'aquest material si ve una empresa a Cerqueró. A nivell de la resta de pobles sí que anem a cercar pues, els mobles o els materials que encara tenen un servei o un ús. Bueno, aquest edifici, que nosaltres a nivell col·loquial li deim de Cases Monges, és de les monges de la Caritat, que mos l'han cedida per utilitzar les zones aquestes. Aquí li deim la cuina, que en realitat és una cuina, i el matí a les 9 se fa una berenada, ja que hi ha molta gent que ve sense berenar, i ja s'aprofita per fer una petita reunió amb els usuaris i el monitor per distribució de tasques i firmar les fulles d'assistència i fer un poquet de planificació de lo que serà el dematí. Aquí també és una sala que de vegades s'aprofita per fer potser un berenar o dinars. També s'aprofitava per fer formació, però que ara hem passat la formació allà baix. Aquest és el Gabinet d'Orientació Laboral de la Fundació de Xalles, de Felanitx, pertany a la xarxa de serveis del SOIP i té com a objectiu facilitar la inserció laboral de persones que, a més d'estar en atur, tenen qualque problemàtica afegida, com pot ser majors de 45 anys, dones amb càrregues familiars, etc. Per resumir, el que més ens diferencia d'altres serveis d'orientació que van dirigits a la població general és que nosaltres fem una atenció totalment individualitzada, on tenim unes ràtios marcades. Per tant, podem fer un seguiment de les persones i un acompanyament en la recerca de feina fins que aconsegueixen inserir-se. En aquest moment estan fent la memòria d'aquest any. Aquest any van començar en el gener i el 30 d'octubre hem atès a 89 persones, de les quals no totes han fet demanda de recerca de feina, qualcunes han fet demanda de formació i s'han inserit un total de, no me'n record, quantes? De 7 homes. 7 homes i 25 dones. Estan parlant de persones en contracte. Després també hi ha hagut persones que s'han donat de baixa perquè per seu compte han trobat feines en economia submergida. Tal com ho has presentat, jo tinc un dubte. Quina diferència hi ha entre vosaltres o la Fundació de Xalles i una empresa que se dedica a la recollida de residus? És el mateix o no és el mateix? I quines són les diferències? Bueno, jo crec que en un principi hi ha una diferència molt gran, que és que l'objectiu de la Fundació no és anar-hi a recollir trastos pel carrer. Hi ha altres empreses que ho fan i a més és un objectiu molt a valorar, però el nostre objectiu és l'inserció de les persones desfavorides. L'eina que tenim nosaltres per a aquesta inserció és anar a recollir aquest material, el paper, el vidre, però no deixa de ser una eina d'inserció, no és l'objectiu final de la Fundació. Sí que és veritat que hi ha un objectiu també mediambiental que s'ha de tenir en compte i que és molt important i la Fundació és sensible en aquest objectiu. Però la Fundació va néixer per donar una sortida o una millora de la qualitat de vida en aquestes persones desfavorides. Bé, des de fa una setmana tenim també a disposició de les persones que venen en el nostre servei una guia informativa de serveis
molt útils per quan les persones cerquen feina. Se tracta d'una guia que hem elaborat tot l'equip dels diferents gabinets d'orientació de la Fundació i apareixen recursos com a on se pot dirigir una persona quan vol fer cursos, quines són les coses bàsiques que ha de tenir en compte a l'hora de fer una entrevista, a on pot acudir si té dificultats de tipus econòmic greu. Bé, aquesta guia va ser presentada a la Conselleria de Treball la setmana passada i demà, precisament, se presenta en els tècnics, no? A més de la guia, un nou programa que hem desenvolupat enguany ha estat el programa d'empreses i que ha consistit en què la Fundació o en el gabinet han pogut comptar en els serveis d'un comercial que s'ha dirigit a empresaris per tal de donar-los a conèixer el nostre servei i perquè puguin acudir a nosaltres quan necessiten persones per fer feina. Bé, bàsicament l'agenda i el tema d'empreses són les dues novetats d'aquest any. Sobre aquest assumpte te volia demanar. Vosaltres deveu tenir aquí una estadística o algunes dades generals de quins són el número de persones que una vegada han passat per aquí han aconseguit un lloc de treball, s'han reinsersat a dins la societat. Conta-mos qualque cosa sobre aquestes dades o si tens qualque anècdota concreta de qualque persona que coneguis que vosaltres vos ha donat la satisfacció de veure que aquella persona s'ha rehabilitat, s'ha recuperat, ha tornat a ser una persona integrada dins la societat. Bueno, sí que puc dir que des del 98 han passat per aquesta delegació entorn, ara no sabria dir dates concretes, però entorn unes entre 70 i 80 persones, tant del municipi de Fení com de Manacor, Campos, dels municipis que estan aquí de vora. I d'aquesta gent podríem estar xerrant d'un percentatge d'un 30% d'insercions laborals. Sí que és vera també que nosaltres moltes vegades ens plantegem ja no tant una inserció laboral, sinó un augment de la qualitat de vida d'aquesta persona. Veiem perquè per les seves característiques, el seu deterioro físic, potser ja no te pots plantejar una inserció laboral, sí que lluitant perquè aquesta persona ja sigui intentant ajudar-la a tramitar una pensió no contributiva o un salari, pugui tenir una millora en la seva qualitat de vida. O sigui, no només tocant la part laboral, sinó també el conjunt de la persona, a tots els nivells. Molt bé, anem ja per la darrera pregunta perquè el programa ja és hora que aterrissem.
Quin missatge voldries enviar tu no només a les entitats que col·laboren amb vosaltres, sinó a aquelles persones que se puguin trobar en aquesta situació i que no saben a on anar? De quina forma, amb quines persones han de contactar perquè se posin, diríem, en contacte amb vosaltres, valgui la redundància? Bueno, nosaltres som un servei d'atenció secundària, diríem, o un servei especialitzat. Llavors, jo sí que diria, demanaria a totes aquelles persones que se trobin en una situació d'exclusió o totes soles, que sí que el que han de fer és, sobretot, posar-se en contacte amb els serveis socials del seu ajuntament, que seran les persones que, si ells troben que és adient, mos derivaran aquestes persones a nosaltres. O sigui, és millor que sigui per la via de servei social, d'atenció primària, o sobretot per Càritas Diocesana, que també té atenció primària, que facin ells la demanda de si volen venir a la fundació. Sempre via derivació d'un altre servei. Vos hem oferit avui, en el programa Sal i Llum, un reportatge sobre la delegació a Felanitx de la Fundació de Xalles, en la qual hi pren part el Bisbat de Mallorca. Bon vespre i fins la setmana que ve.